Jo no sé si a vosaltres vos agraden les històries de Sherlock Holmes. A mi m'agraden molt, tant les originals com les que després s'han fet en forma de pel·lícula, de sèrie, etc. Sherlock Holmes, en el seu estudi del 221 de Baker Street, té un sofanet i té una cadira que en molts dibuixos, en il·lustracions, en pel·lícules, no és molt diferent d'esta cadira. En esta cadira s'assenten els seus clients i el que fa Sherlock Holmes és preguntar-los una sèrie de qüestions que li permeten tindre una visió concreta i de conjunt de la persona i del cas que té davant. El comentari de text és com la cadira de Sherlock Holmes. És el mètode, és el lloc on assentarem a un text i nosaltres, els nostres alumnes, com si fórem el detectiu, els sotmetrem a una sèrie de preguntes que sempre seran les mateixes i que gràcies a la repetició i al mètode ens donaran la clau per a interpretar les característiques d'aquest text. Al final, quan nosaltres fem un comentari de text, el que farem és sotmetre al text a un interrogatori. I cada pregunta que li fem, i si sempre li fem les mateixes preguntes, obtindrem aquest entrenament en un mètode, cada pregunta que li fem, en bona mesura, ens desvelarà la resposta de la pregunta següent. Des d'aquest punt de vista, crec que el primer que li hauríem de preguntar a un text, no al seu autor, perquè l'autor l'anem a deixar prou de banda. El primer que hauríem de preguntar-li a un text és què pretén comunicar, quina intenció comunicativa té. I des d'aquest punt de vista, encara que en Excel, com es veu en aquesta unitat, diferenciem un bon grapat de tipologies textuals, des d'aquest punt de vista, les més importants són les tres primeres, perquè responen a les tres grans intencions comunicatives que tenim les persones, que són contar-nos coses, contar-nos fets que han passat en el temps i en l'espai, és a dir, narrar, d'on ve la narració, intentar persuadir a l'altre, convèncer-lo, qui me coneix sap que jo soc molt cabut i utilitza molt l'argumentació, i finalment descriure com és una realitat a partir de les seues característiques físiques objectives, i així més o menys estaríem ja parlant de l'exposició, o a partir de les seues característiques subjectives. En qualsevol cas, estem parlant de la descripció. Narració, argumentació i descripció són les tres tipologies textuals fonamentals vinculades a les tres grans intencions comunicatives. Jo crec que la primera pregunta que li hem de fer a un text és què em vols comunicar? Quina intenció comunicativa tens? I això ens dona la resposta. Si me vols contar una història, eres un text narratiu. Si me vols persuadir, eres un text argumentatiu. I si em vols explicar les característiques objectives o la percepció subjectiva d'un element, d'una realitat, eres un text descriptiu. Tot això és molt més refinat quan introduïm altres tipologies, però en essència és això. Segona pregunta que li hem de fer. A quin àmbit d'ús pertanys? Eres un text literari? Eres un text acadèmic? Eres un text periodístic? I sabem que en funció de l'àmbit d'ús predominaran unes tipologies o unes altres. Després li hem de preguntar a quin gènere discursiu pertanys, mentre que la tipologia textual és un esquema mental que nosaltres adquirim a l'hora que adquirim el conjunt de capacitats lingüístiques, quan som criatures, el gènere és una construcció social que varia en el temps, varia històricament. Des de les primeres persones de la història humana, la necessitat de contar, la necessitat de persuadir i la necessitat de descriure no ha variat. En canvi, la manera com això es concreta socialment en unes formes més reconeixibles, més estandarditzades, com ara una novel·la, com ara una rondalla, com ara una carta,
com ara un article d'opinió d'un diari, com ara una notícia, una entrevista, com ara una entrada de diccionari, tot això és fruit d'una evolució social que va més enllà de l'estructura profunda del llenguatge que nosaltres tenim innata i de la qual formen part les tipologies textuals. I finalment, crec que li hem de preguntar al text 3 qüestions que estan molt relacionades entre elles. La primera és, de què em parles? Ja sé, per exemple, que eres un text argumentatiu perquè em vols persuadir. Ja sé que pertanys a l'àmbit de la literatura perquè poses en joc uns recursos estilístics que tenen una voluntat d'una certa creació de bellesa, etc. Ja sé que pertanys al gènere de l'assaig. Però de què me parles? Per exemple, el text de Marina Garcés, al qual he fet referència adés, ens parla del futur de la joventut. Aquest és el tema, la substància de la qual parlem, però el comentari de text ens ajuda a preguntar-li al text, com en la cadira de Sherlock Holmes. Estem observant el text, assentat en la cadira, i diem, molt bé, ja sé de què me parles. Però ara vull saber si a banda d'explicar-me una narració o de descriure'm un fet, si a banda d'això em vols traslladar una idea, em vols expressar un punt de vista, em vols, en última instància, donar una tesi. I relacionat amb això, havia dit que volia destacar 3 aspectes, tenim l'estructura. Quina estructura es posa en joc? L'estructura depèn tant de la tipologia textual, que ens remet a una estructura més profunda d'ordenació de les idees, com en l'estructura pròpia del gènere discursiu, que és més superficial. Això ho veiem molt bé, per exemple, en una entrevista, en la qual hi ha un joc de pregunta-resposta que a més està marcat tipogràficament amb l'ús de la negreta, la cursiva o altres recursos. I finalment, i en això acaba, quins recursos estilístics, quines trampes fins i tot, quines estratègies estàs posant en joc? Hi ha hipèrboles? Hi ha un llenguatge modalitzat? Hi ha un llenguatge neutre? Hi ha impersonalitat? Hi ha polifonia? Tot això li ho hem de preguntar al text. I si cada vegada que ens enfrontem a un text en un comentari, siga literari o no, siga fins i tot un text objecte d'una anàlisi més prontegramatical que no d'anàlisi del discurs o d'anàlisi literària, cada vegada que ens enfrontem a un text l'hem de sotmetre a aquest interrogatori com Sherlock Holmes. Cada vegada que rebia un client en la seva saleta del 221B de Baker Street, el primer que feia era preguntar-li. I si adquirim aquest mètode, que estic segur que Nexe ens ajuda a fer-ho, tant en primer com en segon de batxillerat, estic convençut que la garantia amb què accediran els nostres estudiants a les proves d'accés a la universitat serà, no vull dir plena, perquè això seria una presumpció, però serà molt important.